El Sant Andreu acaba el 2008 com a millor equip català de la segona B, després d'una jornada força positiva per als equips d'aquí, dels quals només Barcelona han acabat perdent els seus partits. Li ha costat Déu i ajuda, però el campió de Catalunya també acabarà el 2008 com a millor equip català de la segona B. El Sant Andreu ha derrotat l'Atlètic Balears amb un gol de Dani Martí en el minut 87. En canvi, el Badalona continua la seva crisi i ha sortit de la zona alta després de caure al camp de l'Alzira, fins avui cuer. Els blaugranes han remuntat el gol inicial de David Prats gràcies a un ex del Badalona, David Cabarcós, i Àlex Vaquero, que ha marcat just abans del descans. El Lleida i el Terrassa, mentrestant, se'n van de vacances empatats en el quart lloc. Els lleidatans van derrotar el Gavà amb aquest gol d'Ivan Parra en el minut 72 i els de Sergi Lovera es van endur la victòria en un partit boig al camp del València Mestalla. En el minut 25 els acarencs guanyaven per 0-2 gràcies al gol de Jordi Martínez i aquest golaç de Víctor Curto, però els valencianistes van ser capaços de remuntar el partit. Primer amb aquest xut de Carles Marc en el minut 29, després amb una acció de Murri del francès Philippe Toledo, just abans del descans, i ja a la segona meitat amb una rematada de Carles Marc després d'un servei de cantonada. Però els ballesans no es van ensorrar, al contrari, van tornar a decantar el partit a favor seu. Tomillo, rematant un servei de falta de Peque, va marcar el 3-3 en el minut 70 i Víctor Curto, en el temps afegit, va donar els 3 punts al seu equip. Curto, a qui havien fitxat fins al Nadal, ha renovat fins a final de temporada. El Sabadell i el Barça Atlètic han empatat a 2 en un emocionant partit a la Nova Creu Alta, en què els arlequinats han igualat per 2 cops un gol visitant. Després del gol de Ronchina, en el minut 28, Joel ha respost de seguida, en el 31. Quan faltaven 3 minuts per al final, Goran Maric ha marcat el que semblava el gol de la victòria per als de Luis Enrique, però 2 minuts després, Juvenal ha salvat un punt per als de Ramon Moya. I la Gramenet ha protagonitzat la sorpresa de la jornada. Feia 7 partits que no guanyava Can Peixauet, però avui ha derrotat el Vilareal B, el líder que més s'ha avançat amb un gol de Joan Oriol. Meca, però, ha empatat un minut abans del descans, i tot i que els colomencs han vist com els expulsaven Jorge Rojas en el minut 70, el Chino Expósito ha marcat en el 75 un gol que allunya la grama de la zona perillosa.